Ens hem donat compte, l'enquesta principalment tenia dos objectius. La primera, si coneixien els seus drets com a persones consumidores, principalment, i el segon objectiu era si coneixien organismes, en aquest cas com l'Agència Catalana del Consum, que estaven, evidentment, per orientar, protegir i resoldre els conflictes de consum. El resultat ha estat que certament els consumidors i consumidores comencen a conèixer molt més ja els seus drets. Per què? Perquè estan més informats, però no suficientment informats, ha sortit un 6,2. El nostre objectiu és que estiguin molt més informats, a més informació, més protecció. Aquesta és la primera conclusió. I la segona, coneixement dels organismes que estan per protegir precisament els consumidors i consumidores. En aquest cas s'està fent una bona feina, però hem d'anar més enllà. Estem sobre un notable alt, però hauríem d'arribar a totes les llars que tots els consumidors i consumidores sàpiguen que hi ha organismes que estan aquí per protegir-los en cas d'indefensió.